havia estat mai en un espai com aquest i des del primer minut fins a l'últim, un impacte darrere l'altre, la sensació que això és el futur. Sembla una manera de veure Dalí que no es pot veure si no és venint aquí. Brutal, brutal, espectacular. Val molt la pena. Et travessa, és molt guai. El poder realment habitar l'espai que ha creat Dalí em sembla com màgic. Els nens ho han viscut com un joc estupendo, meravellós. Apareix un rellotge que t'absorbeix. Et permet ser curiosa i mirar dins d'un ou que hi ha allà i pots ficar el cap. Hi ha un moment que sembla que hagis naufragat, no? I que llavors torna a venir la vida. M'ha encantat. Quan et veus les mans i les pots utilitzar i les veus com si fos part de l'univers que tens al voltant, això m'ha agradat molt. M'he emocionat, m'he mig marejat i quan ho estava visquent he pensat, Dalí fliparia. Quan s'ha acabat era com ja està, jo vull tornar-ho a veure, jo vull tornar-ho a viure.